La volta al món a peu, dia 188, sortint de l'hotel Devrek, potser el millor hotel que he estat a la volta al món a peu. Només per l'espai ja va ser una passada, aneu a mirar el vídeo d'ahir. Són les 10:25, avui no hem posat el check-out, perquè m'he llevat d'hora, he anat a dormir d'hora i m'he llevat d'hora i res. Començo a caminar, vull veure si puc fer una mica més dels 25 habituals que solc fer quan el dia després de dormir en hotel. Bueno, crec que és bastant, ja després de 2 dies i pico, és bastant segur dir que m'he equivocat anant per la muntanya. Com a mínim, en quant al tema de la temperatura, no crec que trobi més fred, o sigui, més confort climàtic en aquesta zona del país. Potser quan arribi cap a la meitat, que sí que potser arribo als 1.000 metres, allà potser sí, però propers 4 o 5 dies seguiré patint de calor, suor, etc. Podria fer-me enrere, encara podria no tirar enrere, però desviar-me i tornar a la costa, però crec que no, crec que intento una recta, passar això, no diré el més ràpid possible, perquè algun desviament faré per visitar alguna cosa interessant, però sí, passar-ho i ja està. Petita parada a la 1:11 del migdia. Mira, quan em paro, a vegades em trec els mitjons. Ara us ensenyaré els meus peus. Sembla que estiguin com molt fets caldo, aquest color així vermell, però els tinc bé, els peus. Des del dia 10 de la volta al món a peu, des de fa 170 i pico dies, no tinc butllofes, No, els tinc bastant bé. Però quan fa tanta calor va bé airejar-los perquè a vegades s'humitegen una mica, llavors és quan es poden formar, bueno, la pell es pot ficar tova, llavors allà és quan surt la butllafa. Molt bé, avui dia calorós també, però no sé, millor, cap ombra, però millor, no sé si és perquè bufa una mica més d'aire, però millor, estic prenent una mica de fruits secs. He fet un esmorzar bastant contundent a l'hotel, com podeu veure. Hi havia una mica de tot, sobretot formatges, molts formatges diferents. Guai. I bueno, llavors no tinc tanta gana. Seguim, a veure fins on arribo avui. Bé, acabo de fer un dels màxims esdeveniments del dia, que és girar a la dreta, aquesta intersecció girat cap aquí, però mireu quins núvols hi ha al fons, De normal diria, ui, no m'agrada. De normal diria, buah, això té pinta de pluja, tal. Però escolta, tu, m'és igual la pluja. Mentre em boquegi el sol, ja m'està bé. Bueno, avui també, doncs, tampoc hi havia massa alternativa de camins i també estic anant per carretera. A partir de demà, en principi ja serà diferent. A partir de demà una mica suïcida, et diré i tot. Però bueno, ja us explico demà. Segueixo caminant. Res. Acabo de veure que com a mínim durant 3 quilòmetres hi ha aquest camí paral·lel, que serà molt més tranquil. No acaba de ser tampoc molt maco aquest barri. Però bueno, hi ha menys cotxes, això sí. Buah, doncs acabo d'obrir el radar i és una tempesta bèstia, Fins i tot amb calamarsa i llampecs, Sí, ostres, tu. I jo hi vaig directe, estic anant de ple. Bueno, no està venint cap a mi, sinó que va com perpendicular a mi. Llavors, no sé, potser hi ha sort i me la puc estalviar si passa. Encara que no fa molt de vent, per tant, no sé si els núvols estan movent molt ràpid. Ei, el que he dit abans, de que plogui, que m'és igual, ho retiro. No, que no plogui, ho retiro. Encara en queda aigua, però està calentorra. He vist això, molt curiós, Mira, hi ha com una espècie de pou de mentida, suposo.
unes taules de pícnic, molt raro aquí al costat de l'autopista, bueno, a la carretera. I bueno, doncs hi ha aquesta font d'aquí. Veuré una mica, filtrada, evidentment. Mira que es troba un caminant per Turquia. Mira quines pedres, tu. Aquí n'hi ha una altra, Sembla mentida, No es cauen, Aquesta especialment, sembla que un cop de vent l'hagi de tombar, Joder, tu. I no hi ha claus, De fet, allà fica Geopark, per tant, és una cosa com geològica. Guapo. Està ple d'empreses aquí que tallen fusta. Té lògica perquè hi ha molts arbres. Bueno, estic bastant cansat. M'agradaria sentar-me una estona. Tu creus que aquí... Ui, què és això? És com... Això és una casa. Veig a dintre una cuina. No vull tampoc entrar. Veig aquí una taula i veig un endoll. Jo entro. Si em diuen alguna cosa, doncs... Bueno, entro. Em quedo per aquí fora, Si em diuen alguna cosa, doncs ja ho gravo. Bé, les 6:30, 33 quilòmetres. De menjar estic bé si trobés un market. No m'aniria malament perquè em compraria una ampolla d'aigua extra, en tinc dos, una tercera no està malament. I, bé, potser unes galetes per esmorzar demà, però tampoc cal. Llavors, això, només necessito una font, alguna d'aigua, tinc 2 hores, a veure fins on arribo. Val, ja he arribat al poble. Crec que hi ha un market, m'ha dit un home. Bueno, mireu el riu aquest, el d'allà, el caudalós, allà. I també els afluents aquests. Mireu allà també. Això vol dir que es produeixen unes riades impressionants. El fet de que el riu vagi per un lloc així com petitó i pels costats, ja sé aquestes pedres aquí, això vol dir que és constant que hi hagin vingudes aquí, inundacions, el que sigui. I bueno, aquesta carretera llavors té molt de mèrit haver-la construït perquè s'han de fer obres hidràuliques perquè passi l'aigua per sota bastant grans. D'acord, s'ha acabat la classe d'enginyeria. Anem a comprar aigua. És maco això, El pont aquest amb tot verd, la mesquita de fons, les casetes, el pont peatonal a l'altra banda i aquesta espècie de posta de sol darrere les muntanyes. D'acord, paraula d'avui. Llevant d'Omuz. Vol dir porc senglar, porc salvatge. Porc salvatge, que és com li diuen aquí el porc senglar. Preguntaré això, diré llevant d'Omuz? I si em diu sí, doncs hi ha porcs senglars. Mira, va. Llevant d'Omuz? What? Yes. Llevant d'Omuz, yes. Ok. Dangerous? No. Jo, no. Good? Good? Ok. Deixa cooler. Hi ha porcs senglars? Sí. És perillós? No. Segons aquests bons homes. Val. Em quedo més tranquil? No, em quedo igual. Però està bé, està bé. Només tenien ampolles d'aquestes, de petites, tu. N'he hagut d'emportar-me'n 6. Val, són les 7 tirant a les 8 gairebé. I porto gairebé 40 quilòmetres. A veure on acampo avui.
perquè pel que he vist... Tinc mala sort, Pel que he vist, no hi ha jocs allò genials, fàcils, clarianes obertes sense casa al costat. Però bueno, algú trobarem. Aquest és el primer lloc que havia vist. Està molt bé, és pla, tot el que vulguis, però està massa a prop de la carretera i massa a prop de les cases. No veig manera d'acampar aquí sense que em vegin. I tu diràs, bueno, si et veuen no passa res. Avui sí que m'interessa amagar-me una mica perquè, clar, quan em vull despullar per dutxar-me, home, doncs faria una mica de mal efecte, no? Hi ha un altre lloc, un pèl més endavant, que no sé, crec que l'aniré a mirar perquè aquí no m'agrada. D'acord, 200 metres més endavant, el lloc aquest. Està bé aquest lloc, sé que és veritat que és el meu lloc de treball, amb el tema dels troncs, però bueno, si em fiqués aquí a un costat no hauria que passar res. El problema és que accedir, no comptar amb això, aquí no puc passar. Aquí probablement a sota hi ha aigua, a més, a part d'aquestes herbes gegants. A veure si puc trobar una porta d'accés una mica més endavant o jo què sé, alguna cosa. Sembla... L'entrada oficial estava més endavant. Aquí sembla que hi havia una possibilitat d'entrar. Acabo de veure que allà hi ha el que sembla unes càmeres de seguretat. És que no vull entrar per l'oficial perquè probablement estigui tancada. Lògica aplastant, perquè clar, si tenen això aquí, Sí que puc entrar, Bueno, que no em gravi la càmera, bueno, gravar-me en gravarà, però que no em vegin. I m'allunyo de la càmera, evidentment, i em posaré darrere alguns troncs en què la càmera no em capti. A veure, jo què sé, si ve la policia, doncs mira, jo què sé, saps, estic acampant. D'acord, busco el lloc, acampo, em dutxo i us dic quelcom. Doncs aquest és el lloc que he escollit. No m'agrada gaire, no, perquè està molt a prop de la carretera, està a un terreny privat, hi ha una càmera de vigilància. L'únic que aquest lloc exactament que he escollit està just darrere una espècie de, arbustos, podríem dir. Està tan a prop de la carretera que, a menys que la gent porti un camió molt alt o una furgoneta, no em veuen. Ja m'he dutxat i mentre estava despullat hi ha una furgoneta que ha passat així i no sé si s'han fixat, però si s'han fixat m'han vist. No passa res. Avui 40 quilòmetres, 3 cafès, 2 refrescos, he parlat amb 2 persones i m'he gastat 6 euros només. Sí, avui baratet. Anem a fer una foguera i no me'n recordo de les preguntes, per tant, deixem un moment per anar a veure-les. D'acord, a veure si me'n recordo que avui hi ha 4 preguntes, de les fogueres més llargues. Em pregunten si ja porto un compte de tot el que em conviden perquè em dec estalviar molts diners. Home, doncs no, o sigui, em conviden de tant en quant a un xai que costa 40 cèntims, 30 cèntims, em conviden molt de tant en quant. Al Bani em van convidar 2 cops a dinar, crec, i alguna aigua que em donen por ahí, vull dir que no suposa un gran estalvi, però no és això. O sigui, cada vegada que em conviden a mi em fa il·lusió perquè és un gest de generositat, sí, em fa il·lusió, està molt bé. Segon, em pregunten si tinc algun problema amb internet aquí a Turquia. Suposo que et refereixes a si algunes pàgines estan bloquejades, i sí. Hi ha una principalment que és Booking, jo feia servir principalment Booking per el tema dels allotjaments, i aquí a Turquia no funciona a menys que faci servir una VPN. Jo tinc una VPN gratuïta, no és publicitat això, que és Proton VPN, dic V perquè ens entenem, però és VPN. Proton VPN és gratuïta i no té cap restricció, però també m'he donat compte aquí a Turquia que és millor no fer servir Booking, sinó fer servir altres webs o un indexador de webs d'hotels, perquè hi ha webs més barates, tipus Zen Hotels, tipus Agoda. Llavors, si tu et fiques un indexador d'aquestes, faig servir Trivago, doncs et diu l'opció més barata. O si no, anar a la web de l'hotel en qüestió, o com vaig fer l'altre dia, anar allà a l'hotel directament i ja està. I també m'estic trobant problemes per entrar en algunes altres pàgines
Ja m'enteneu, no? Vale. Què més? Em pregunten a quina hora edito els vídeos. Clar, abans acabava les rutes a les 5:30, més o menys, quan era d'hivern, i llavors editava, perquè tenia la nit, tota la tarda i nit per endavant. Ara que acabo tard, doncs no en tinc temps si no vull anar a dormir molt tard. Per tant, el que faig és editar durant el dia, ja sigui quan estic parat a algun lloc o a vegades mentre camino. Sí, mentre camino vaig editant, pum, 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 i ara, quan acabi això, simplement hauré d'afegir aquesta part final que he fet, pum, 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 exportar, pujar, etc. És bastant més ràpid, es fa menys feixuc, perquè així he de dedicar-li menys hores seguides, si no són més estonetes espaciades durant el dia, i llavors em fa més pesat, és millor. I per últim em pregunten si tinc haters. A veure, tinc menys del que m'esperava. Jo m'esperava que hi haguessin molts haters pel tema del català, tal. Això van ser un parell de comentaris al principi en un reel i ja està. I ni tan sols eren comentaris amb mala llet. Potser un d'ells i ja està. I per la resta, bueno, sí, de tant en quant han anat sortint algun hater, però, bueno, sí, és un 0,5% de tots els comentaris i seguidors que tinc, jo diria, o menys. A veure, jo imagino que hi ha gent que em té enveja i els deu causar molta frustració veure com faig una cosa que és potser el seu somni de la seva vida, llavors els hi causa, no sé, deuen tenir un sentiment d'inferioritat o el que sigui, i la manera d'expressar-ho és fer... No m'insulten, són determinats comentaris de ai, quan faig alguna cosa de ai, mira això que fas, saps? Igualment, no els veieu els comentaris perquè jo sóc bastant... tajant? Com es diu tajant en català? Soc bastant expeditiu en això i a la que veig algú que simplement va ficar comentaris a fer mal o el que sigui, ja de seguida fora, de seguida el banejo. D'acord, doncs ja està, aquestes eren les preguntes. M'agradaria dir, abans de tancar el vídeo, una reflexió que he fet avui mentre anava caminant, que no dic gaire, suposo perquè ho pressuposo, em deveu veure molt malament amb aquesta poca llum que hi ha, Suposo que perquè ho pressuposo, però no s'ha de pressuposar, això que deia ara, perquè és molt important, que és que, ostres, en aquests moments difícils, en els quals, doncs, no bufa res de vent, m'està tocant el sol, fa calor, estic cansat, em fan mal les cames, tinc set, tinc gana, el que sigui, doncs me'n recordo molt de vosaltres. O sigui, el vostre suport és molt important. El vostre suport, ja no parlo de l'aixeta, ja no parlo de si algú m'ha fet alguna donació, ja no parlo de sponsors, parlo de tothom que em doneu suport, encara que no sigui ni comentant, encara que sigui només mirant els vídeos. Tota aquesta força conjunta la sumem i és una cosa que m'empenta i m'ajuda molt a continuar en aquesta aventura i, de fet, no crec que fos possible sense vosaltres, ho dic de veritat, fer això, perquè, bueno, és un dels motius perquè m'aixeco cada dia per dir, ei, vinga, que hi ha molta gent que m'està donant suport. Després he de passar-ho bé i he de gaudir el viatge, sí, oi tant, però no tots els moments són bons i en aquests moments, doncs la vostra ajuda és molt important. Molt bé, demà, si no passa res, m'adentro en terra d'ossos. Mashallah.